Bé, molt bona tarda. Moltíssimes gràcies d'estar aquí tots. Fa goig veure aquesta plaça tan acollidora, la plaça de Cuba de Sant Pere i Sant Pau. Quan jo he d'explicar què és Sant Pere i Sant Pau, dic que és un barri treballador de poc més de 15.000 persones, un barri tarragoní, on passen coses extraordinàries. Si ara us giréssiu, miréssiu una miqueta a la vostra esquerra, una miqueta, al final del barri, on comença, hi ha un complex educatiu, on hi ha instituts, facultats, una escola d'art, un col·legi, i hi ha un institut d'investigació química dels més importants d'Europa. Si pugeu una miqueta, canvieu de vorera a l'esquerra, hi ha un parc i darrere hi ha una muntanyeta. Una muntanyeta que té un centre que atén els nois i noies de paràlisi cerebral, que és un centre avantguardista a tot l'estat. Si ara mireu una miqueta a la meva dreta, molt a prop, hi ha un petit miracle. Hi ha una emissora de ràdio de barri, una emissora de ràdio que porta 30 anys emitent, en un barri de 15.000 persones. Això és un miracle. I una miqueta més al darrere, un altre miracle molt més gros, és que hi ha un pavelló on hi ha un club esportiu que juga a la divisió d'honor i on els seus juvenils acaben de guanyar fa molt poc el campionat d'Espanya. I una miqueta canviant de mirada a l'esquerra, allí hi ha una colla de castells. Vosaltres, gent de Tarragona, sabeu què són els castells, en sabeu molt. Dieu-me quin poble o quin barri de 15.000 persones té una colla capaç de fer un 2 de 7, 4 de 8, 3 de 8, pilar de 6, pilar de 7 en folre. Només n'hi ha un, són la colla de castellers de Sant Pere i Sant Pau. Per tant, Sant Pere i Sant Pau, increïble, extraordinari, excel·lent, amb recerca científica, amb solidaritat, amb comunicació, amb esport i amb cultura popular. Doncs bé, amics i amigues de Sant Pere i Sant Pau, el dia 1 d'octubre esteu cridats, com tots els tarragonins i tots els catalans, a les urnes. Perquè l'1 d'octubre haurem de triar entre dues coses. Haurem de triar entre una república que neix de la força del poble o entre una monarquia imposada pel franquisme. Serà la monarquia borbònica la tercera vegada que es va imposar per les armes, en aquest cas per Franco. I recordem que cap dels grans partits espanyols, els partits de la dreta, com el Partit Popular, ni el, anava a dir de l'esquerra, no, bueno, el PSOE, cap dels dos han fet res per restaurar la república amb el temps que porten. I em pregunten moltes vegades com a portaveu d'Esquerra, què farà Tarragona el dia 1 d'octubre? Jo els dic sense cap dubte, Tarragona l'1 d'octubre estarà com sempre al costat de les forces del progrés, perquè Tarragona és una miqueta especial, Tarragona a vegades enganya, per això a Tarragona ara tenim un govern fatxa com el que tenim, i a Tarragona segurament li falta una marxeta, però li posarem la marxeta, no us preocupeu. Però a Tarragona el que és important és fer història. Sempre, en els moments claus de la història, Tarragona ha estat al costat del progrés. I us faig memòria. Abril del 31. Abril del 31, amb una Tarragona de 30.000 habitants, aproximadament, una Tarragona, evidentment, molt marcada per l'Església, molt marcada per l'administració central i els funcionaris, una Tarragona amb poca indústria i, per tant, amb molt de cacic. En aquella ocasió, els vots republicans van triplicar els vots monàrquics i també Tarragona va estar al costat de la república. I entre els anys 60 i 80, Tarragona va créixer. Va passar de ser una ciutat de 30.000 habitants a una ciutat de 110.000. De la mà de la indústria es van crear barris com Sant Pere i Sant Pau, com Torreforta, Sant Salvador, Bonavista. Barris on la lluita antifranquista es va fer forta. I l'any 79, a les primeres eleccions a l'Ajuntament de Tarragona, fixeu-vos, quatre anys van tardar després de la mort de Franco convocant les eleccions municipals, amb aquella vegada, quan governava Espanya un partit que es deia UCD,
que era un partit, diguem-ne, de franquistes reciclats, més o menys demòcrates de tota la vida, doncs aquest partit, el partit que controlava l'administració, va treure 6 regidors. I les forces de progrés, les forces democràtiques, en van treure 21. I aquí compto el PSC, el PSUC, Convergència i Unió, la Plataforma de Veïns i Esquerra Republicana de Catalunya. 21 pels partits demòcrates, clarament, i 6 per aquells, aquells franquistes reciclats, i tot això que eren. I uns altres franquistes, els franquistes desvergonyits, els que no se n'amagaven gens, els d'Aliança Popular, van treure 0 regidors aquí a Tarragona. Per tant, claríssimament, en cada moment important de la història, Tarragona ha estat a favor del progrés i del canvi. I ara també ho estarà a favor d'una república més avançada i més cohesionada socialment. I a vegades, moltes vegades, ens han dit a tots nosaltres que els independentistes, que els republicans, somiem truites. Que la república no serà per si sola com una mena de vareta màgica que tot ho arregli. I tenen raó. La república serà allò que nosaltres siguem capaços de fer que sigui. Però sí que és clar que amb la república tindrem uns instruments que ara no tenim. La república ens obre l'oportunitat per tenir un país més just socialment, que no estigui a la cua dels països d'Europa. Ens dona l'oportunitat de tenir un partit per un país d'arrel clarament democràtica, un país amb separació de poders molt clara i un país sense una policia política pròpia de les pitjors dictadures. I es donarà també una oportunitat molt important, oportunitats vitals, en treballs, en pensions, oportunitats perquè els joves no hagin de marxar. I amb tot això, Tarragona, quin paper hi juga? Tarragona hi pot jugar i ha de jugar un paper capdalt, perquè Tarragona, si sabem canviar el xip i sabem entendre que els pobles i ciutats del nostre costat són els nostres amics, i sabem entendre que Reus, que Cambrils, que Torredembarra, que Valls, que Constantí, que Salou, que Cambrils, que Cambrils l'he dit, que Vilaseca, que em faltava, que Vilaseca, són pobles i ciutats amigues, són capaços de generar la segona àrea metropolitana de Catalunya i ser l'element de cohesió i d'integració territorial que el país necessita. I deixeu-me acabar convidant a que la gent que pensa que és millor seguir estant a Espanya, a la gent que estaria per un no, que vingui a la plaça de Cuba d'aquí una setmana, d'aquí 15 dies, quan vulgui, que faci un faristol i s'expliqui. Perquè a nosaltres no ens fa por el debat. Nosaltres estem en contra de les prohibicions, estem en contra de les inhabilitacions, estem en contra de la presó. Però no estem en contra de que ningú expressi la seva opinió. Perquè, a més, amb la república que volem fer, ningú és obrer. Pensi a què pensi, perquè volem fer una república oberta per tothom. Moltíssimes gràcies, i ara us passaré la paraula a una persona que, jo no sé si a vosaltres us passa, a vegades, com veieu per la televisió, Fernández Díaz, o de Alfonso, o aquests personatges, penseu, home, si el tingués de cara, li diria quatre coses. Doncs bé, us presentaré una persona que quan la té de cara els diu 4, 5, 6 i 7 coses. Una persona que ve d'un barri, del barri del Fondo, de Santa Coloma, que no sé si tenen tantes coses boniques com Sant Pere i Sant Pau, però tenen una cosa que aquí no tenim, tenen una gran biblioteca, cosa que també ja seria hora que sempre Sant Pau la tingués. En tots vosaltres, des del barri del Fondo, a Sant Pere i Sant Pau, Gabriel Rufián.